Bona tarda, Equador de la setmana, i nosaltres que arrenquem una nova edició del Pren-ne Nota. Avui comencem parlant del cicle de cinema negre La Bòbila, que aquest dijous ens porta una nova aventura del detectiu Shaft. John Singleton dirigeix Shaft el retorno. El nostre protagonista haurà d'evitar que un assassí, el qual ha tancat a la garjola en dues ocasions, el mati. I no és l'únic que vol veure Shaft mort. Ho descobrireu a les 7 de la tarda amb entrada lliure.